poder parlar en català, que tu ens diguis com fer les coses, com parlar millor, com les correccions que fas, conèixer gent, també. M'agrada comunicar-me, m'agrada aprendre llenguatge natural, per estar preparada és el català real, no és català de llibres, és català que fa servir en la realitat, en les calles. Els carrers, molt bé, sí senyor. Els carrers. I m'agrada totes les activitats. I m'agrada també la lectura. I fa falta. M'ha sorprès moltes coses, però una és la dedicació teva, que no pares, no? O sigui, poses molta empenta, això és el que més m'agrada. I que estimules, no? Vull dir que nosaltres no... Com se'n diu? Espera, que em ve la paraula. No nos aburrimos, com és? No ens avorrim. No ens avorrim. Moltes gràcies. O sigui, que és dinàmic, participatiu i que està molt bé. No, per mi és atendre el que jo vull, que és parlar en català, que no m'oblidi, no, que no m'oblidi. Que no m'oblidi. Tots vosaltres sou molt simpàtics i tu també ets molt, com ha dit l'Albert, tu ets bastant dedicat, sèrio i seriós i comprometido, no sé si diu comprometido. Compromès con el que vols, el que presenta la proposta, que seria el Catalunya Parla, i així ens estem, i mira, estic molt contenta. Sí? Jo? I penso en català, a vegades estic aquí sola pensant i vaig pensar en català. Està bé, molt bé. Realment moltes. És que, Sergi, tu treus unes paraules i saps què és meravellós? Em fas estirar la llengua i ho fas amb una creativitat que com diu la Montserrat, ja penses en català, vols parlar tot el dia en català, hi ha paraules que per exemple, el de la mateixa alfombra, que és la moqueta o l'estora, per exemple, és una paraula que jo mai havia sentit, perquè aquí a casa els avis parlaven, però deien l'alfombra, no deien aquesta paraula, no? Dius, i hi ha una cosa que la veritat, el màxim de paraula que he après és que no tinc que dir, he de dir. I això per mi ha sigut una lecció, cada programa, cada sessió. M'encanta perquè dic, el Sergi té la paciència de corregir-nos amb aquesta paciència que no et fa sentir malament. Això són les paraules que he après. Quin és el joc d'oralitat? Que més t'has divertit? Crec que les paraules encadenades. I si haguessis de definir el Catalunya Parla amb una sola paraula, quina seria? Gaudir. Sí senyor. Molt bona aquesta, sí.